Benvinguts, autoritats, companys, companyes, benvinguts a la 21a edició de la vigília de Sant Lluc. En nom de tots els membres de la Junta Comarcal del Bages, del Col·legi de Metges de Barcelona, us volem agrair la vostra presència per celebrar la Diada de la Professió. Donem la benvinguda a les autoritats, senyor Valentí Junyent, alcalde de Manresa, senyor Agustí Comas, president del Consell Comarcal del Bages, Jaume Sallarès, vicepresident del Col·legi de Metges de Barcelona, senyora Mercè Balcells, gerent de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de la Salut de Catalunya i Balears, senyor Manel Jovells, director general del TAIRA, senyor Manel Valls, director general de Sant Andreu Salut, i doctora Anna Forcada, directora de la SAP Bages-Berguedà, Solsonès de l'ICS. Excusem a la doctora Núria Puig i a la doctora Anna Aran, que no ens poden acompanyar a l'acte per motius d'agenda. Agraïm a les entitats que donen suport a l'acte, gràcies al grup MED del Col·legi de Metges de Barcelona, gràcies a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, gràcies a l'Arxiu Històric de Ciències de la Salut i gràcies també als responsables de la Torre Busquet per les instal·lacions i pel suport. Donem doncs inici a la vigília d'enguany i ho farem amb l'entrega dels guardons d'aquesta edició. 16a beca Bages al metge jove. La Junta Comarcal del Bages concedeix aquest premi a un metge o metgessa menor de 30 anys que estigui nascut al Bages o es trobi en període de formació MIR a la comarca i que individualment o formant un equip de treball expliqui de manera clara i concisa el seu projecte i la seva aplicació al territori. La beca té una dotació econòmica de 1.500 euros. És finançada íntegrament pel Col·legi de Metges de Barcelona i el grup MED i pretén ser una ajuda a la formació del company o companya guardonat. Malauradament, en aquesta ocasió no s'ha presentat cap treball. Per tant, hem de declarar la beca deserta. De totes formes, encoratgem a tots els companys a seguir treballant en projectes de futur i animar-los a participar en la convocatòria de l'any vinent. Des de la Junta Comarcal ens comprometem a repensar aquest premi, el format de la beca per intentar fer-la més atractiva del que sembla que és ara.